Hola de nou, en aquest vídeo treballarem les visualitzacions de la taula que ens permeten desar vistes per poder-les consultar fàcilment. És a dir, imagineu que vull agrupar per sexe o vull filtrar per una classe, deixar-me guardada aquesta vista i després poder-la consultar fàcilment sense haver de repetir els filtres o les agrupacions. També ens serveix molt bé per agrupar, ara veureu la potencialitat. Les vistes bàsicament, les visualitzacions bàsicament són aquí, al costat del nom i de les opcions de la taula. Cliqueu a visualitzacions i em permet crear una vista agrupada o crear una visualització de filtre. Llavors, primer anem a crear una visualització agrupada per sexe. Aquí teniu totes les columnes i jo ara el que vull és que m'agrupi les dades per sexe. Ara veureu molt ràpidament què vol dir agrupar. Clico i veieu que el que fa és, per cada valor de la columna sexe, en aquest cas només hi ha femení i masculí, em fa una agrupació. Llavors, què em fa? A la primera columna un recompte de tots els registres que tinc en aquesta categoria i després em fa alguns càlculs. Per això hem canviat el format de les columnes de nota perquè aquí ja entengui que m'ha de fer la mitjana. Si us hi fixeu, està fent la mitjana. També podria fer la suma, podria fer altres coses. I jo aquí li podria dir que em faci un recompte, una suma, en aquest cas amb el desdoblament no té sentit, podria posar recompte i em tornarà a dir que és 55, però faig Ctrl+Z perquè no ho necessitem. I sí que és veritat que el que aplico aquí, si jo poso recompte aquí, també me'l fa en l'altre grup, en el sexe masculí. Llavors, això és molt interessant, faig Ctrl+Z per treure el recompte del desdoblament. Això és molt interessant perquè ens permet veure estadístiques molt ràpidament, no? Ostres, doncs ara vull tenir-ho agrupat per sexe o per classe i ja tenim aquesta visualització que és molt intuïtiva. De fet, el que podem fer és desar les visualitzacions. Llavors, jo aquí li dic desa la visualització i aquesta hem dit que li diríem grup sexe. I ara deso. I què passa si vull sortir de la visualització? Doncs clico aquí i clico surt de la visualització. I ara imagineu-vos que vull fer una altra agrupació que sigui per classe, no? Hem dit, doncs el mateix. Aquí m'està agrupant per cada classe. Tinc 19 a Caterina Albert, 31 alumnes a Josep Carner, 29 a Mercè Rodoreda i 22 a Pere Calders. I em diria les mitjanes de cada classe. I és una vista que potser també em pot servir, per això la desaré i li diré grup classe, clico desa i ja la tinc desada. I si vull tornar a la vista original, doncs o deselecciono, perdoneu, heu de clicar, surt de la visualització com abans, i torno a la mateixa vista. I ara anem a veure un últim cas que és guardar una visualització per filtre. A visualitzacions, vaig aquí, crear una visualització de filtre i bàsicament el que puc fer aquí és dir, vaig a filtrar, per exemple, vaig a filtrar per la classe Josep Carner, no? Doncs filtro per Josep Carner i li dic desa la visualització i li dic que la visualització és filtre Josep Carner. I per no anar fent filtres m'ho podria guardar com a visualitzacions i jo ara li podria dir surt de la visualització, perdo els filtres, però si vinc aquí a visualitzacions tinc totes les visualitzacions que he creat. I puc anar viatjant per les visualitzacions. Ara he posat la de filtre, ara surto. I l'últim apunt sobre aquest bloc és que el tema d'agrupar, l'opció d'agrupar, de crear visualitzacions per grup, també ho podem fer directament de les columnes. Per exemple, jo des de sexe podria dir-li aquí a les opcions agrupa per, us en recordeu que en el bloc de les opcions us he dit, després ho veurem. Doncs aquí, si cliqueu a columna agrupa per, et fa una agrupació directament i et deixa desar aquesta visualització. Ara jo igualment el que faré serà sortir de la visualització, aquesta no la deso,
i ho deixo tot com ho teníem amb les visualitzacions creades. I així és com es creen visualitzacions que poden ser de molta utilitat si vull viatjar ràpid per filtres o agrupacions concretes sense haver d'anar repetint-les cada vegada perquè les tinc desades.